Ens ha agradat molt parlar amb el Josep Del Hoyo, que ja ha marxat de l'estudi. La veritat és que aquest home mereixia una conversa llarga i tranquil·la. Diu la Cristina, 14.000 minuts, que són les pàgines que composen aquesta enciclopèdia dels ocells, bestial. Però hi ha hagut un moment en què li hem hagut de dir adéu perquè ara ve un altre tema interessant, una altra entrevista d'aquelles que ens agraden fer. Ja tenim a l'estudi l'Albert Riba. Què tal, Albert, com estàs? Molt bon dia i molt content de poder tornar a començar aquesta secció, aquesta temporada. És que l'any passat, no sé si us recordeu, oients, vàrem estrenar aquesta nova secció que es diu La sort del fracàs, on entrevistem a gent famosa, però els hi fem una entrevista molt diferent, jo crec, molt diferent del que estan acostumats probablement. Parlem amb ells dels fracassos que han tingut a la seva vida i el que és més important, del que han après a través d'aquests fracassos. Correcte. El que seguirem fent aquesta temporada és portant gent amb prestigi, gent coneguda, gent que ha arribat a un prestigi, una feina i un reconeixement per tothom, però que hi ha arribat perquè, a part de ser bons professionals en la seva matèria, són bones persones. I d'aquests aprenentatges que han tingut durant la seva vida, doncs ens els expliquen aquí amb nosaltres. Molt bé, explica qui tens avui. Sí, avui ja ho has tenim... dit en el sumari, exacte, tot bé, però vaja, per si algú s'acaba de connectar... Avui tenim a la Marina Rossell. Va començar a actuar professionalment l'any 74 com a talonejant de Lluís Llach, Ovidi Montllor, Maria del Mar Bonet, i l'any 76 va editar el seu primer disc, i va tenir molt bones crítiques, no? Posteriorment ha editat més de 20 discos, ha col·laborat amb grans autors, com pot ser d'en George Mostaquí, Montserrat Cavaller, Lila Downe, entre d'altres. L'any 1988 la Generalitat de Catalunya li va concedir la Creu de Sant Jordi i ara actualment començarà una gira per tota Catalunya promocionant el seu darrer disc, que ja hi ha discs d'aquests, en número més de 25.000 còpies a Portugal, França, Nova York, per tot arreu. Marina Rossell, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia. Per mi és bon dia perquè la pluja és una festa. Sí, senyora. Si té seny. Si la pluja té seny. No, clar, quan ja es desboca, aleshores pot fer grans desastres. Sí, pot fer molt mal. Però avui està plovent de manera continuada. Sí. De moment no ha fet molt mal. Esperem que... Aquí almenys. Aquí almenys, perquè el sud, Déu-n'hi-do, sí, ha estat un desastre ben important. Bé, una de les preguntes que sempre fem quan venen els convidats és a dir, t'han entrevistat mai, Marina, durant 20 minuts per parlar dels teus fracassos? Doncs no, i a més la primera i l'última. Sincerament, quan es va posar en contacte aquest home amb tu, que és molt insistent, l'Albert Riba... Per això he vingut. Perquè no ha parat. En lloc de dir-me passat, em va dir persistent. Va ser educada, perquè clar, ell... Vinga. Clar, és que la gent de bones a primeres diu, escolta, jo que haig d'anar a una ràdio a parlar dels fracassos. Clar, perquè amb els temps que corren, amb tot el que ens estan fent, perquè jo vull canviar aquesta frase, que també la deia l'altre dia un filòsof, diu que hem de canviar con lo que està cayendo. Diuen, no, lo que està cayendo no, el que ens estan fent, amb el que estan fent, i venir aquí ara a parlar d'entrebancs, però li donarem la volta, perquè nosaltres som optimistes. I tant que sí. Exacte. Comencem a explicar el currículum fracacional. Currículum fracacional? Exacte. Tio. Això és molt heavy. Però sí, currículum fracacional de la Marina Rossell. Tira milles. Escolta'm, posem una cançó de la Marina? Sí, comencem així. Comencem amb la cançó, va. Vinga, va. Amb aquest aire de matec, jueu errant, pastor grec, i els meus cabells als quatre vents. I aquest mirar tan indecis, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. Potser faig pinta d'haver estat lladre de fruites i de blats, de camps que acaricia el sol. Però és que m'hi aixec i faig l'amor, com n'hi he jugat i n'hi he perdut, sense mai perdre ni del tot. Ara sap greu trepitjar la cançó, tu, amb el que és. Però, hem d'anar al gra. Va, Vinga, començarem el primer. Als 10 anys, quan ella era petita, va sentir com el professor de música anava a casa seva i li va dir a la seva mare: aquesta nena no serveix per la música. Aquest professor? Molta vista tenia aquest home, Ara entrarem. El segon és quan als 13 anys els seus pares van canviar de ciutat i van anar a viure del Gornal al Vendrell, i això li va provocar molts canvis i això li va provocar un fracàs als estudis. El tercer és quan ella diu que encara se'n dona que un dels seus principals fracassos és no tenir domini dels idiomes, i diu que parla una mica com els indis, no? El quart fracàs, ella explica com realment va tenir un fracàs amb un mànager que diu que el va arribar a estafar. I el cinquè, que és un tema que és molt important, és el que ella en diu que és el cor i el moll de l'os del fracàs, que és el fracàs humà.
quan amb algú has donat confiança i t'acaba havent-hi problemes, no? Crec que ens donarà molt de parlar i, si sembla, comencem amb el primer, no? Home, i tant. És a dir, aquell professor de petit, allò, quan vas escoltar a la porta de casa com aquell professor li deia allò a la teva mare... No se m'ha oblidat mai. No Jo tenia uns 10 anys i acompanyava la meva germana gran, a la Jana, ella feia batxiller, i l'acompanyava a les classes de música, que els ensenyaven debajo un botón, recordes? Sí, tant. Per explicar les notes del solfeig, no? I a mi m'encantava, era una cosa que em meravellava, i llavors vam decidir que ja que m'agradava més a mi que la meva germana, doncs jo anava a classes amb aquest professor que tocava amb una cobla, era músic del poble, i era el que més m'agradava Del món. Ho feia aprendre solfa, que es deia llavors. I llavors un diumenge a la tarda va venir aquest senyor a casa meva, aquest músic, el vaig obrir jo, al cancell de casa meva, i em va demanar per la meva mare, i jo em vaig quedar arraconada escoltant què li deia, i li va dir que jo no servia per la música, que eren diners llançats i que no hi anés més. Això, és que els mestres... No, és que és molt fort sentir-ho, això, Clar, a veure, un bon mestre Se'n va quedar per pot fer sempre. un bé enorme, però un mestre també pot destrossar, és veritat, és que tu sents de petit, amb el que tu t'agradava, sentir això, per favor, no l'has trucat, aquest senyor? Anys després per dir, escolta... No, però el vaig veure. De veritat, el vas veure. El vaig veure un dia a la Rambla de Vendrell tocant amb una cobla i només vaig passar per davant d'ell i me'l vaig mirar amorosament, perquè no... I et va aguantar la mirada o la va desviar? No, el vaig mirar, el vaig saludar. I ell també a mi. I no veu dir res? No. Doncs era per dir-li, Perdona, era per dir-li, mira, amb tot el carinyo del món, però et vaig sentir aquell dia i no saps com em va doldre. Realment és el que, com diu ella sempre... Molt, però molt, Clar. Jo crec que és la cosa més important que m'ha passat a la meva infància, la que més... És l'exemple que sempre utilitzen molt la paraula empatia, que sempre dius, la paraula empatia, és a dir, com realment un professor que ha d'ajudar a incentivar aquest nen que faci allò que li agrada i que li motiva i el fa feliç, i d'allà sortirà el seu talent, com una persona pot ignorar-ho i tallar-ho, no? Però és que, a més, jo veia que afinava bé. Que afinava bé, que ho feia bé, com ho estudiava bé, llavors, clar, era incomprensible. Per què ho va dir, això? Jo no sé, no sé per què ho va fer. A més, recordo que la meva mare pagava 9 pessetes al mes, i el tio va insistir molt en que eren cèntims llançats, o sigui, que eren més coses, no? I aleshores què va passar? Vas deixar d'estudiar música? Sí, no hi vaig anar més. Ostres! Llavors vaig anar a Vendrell, vaig tornar a anar amb un altre professor, aquest professor em va ensenyar a tocar el piano, la guitarra, i ja vaig tirar milles. Què aprens tu d'aquest fracàs? O sigui, què aprens d'aquesta experiència que va ser tan dolorosa en el moment? A sentir el dolor, a sentir una adversitat. Jo tenia 10 anys i tot era planer, jugava al carrer, jugava a una família de pagesos, era una delícia haver nascut en un lloc on jugàvem a tirar pedres, jugàvem a portar l'esmorzar i el dinar al pare a la vinya, veies el cavall, fer maleses, viure amb la naturalesa, i això no entrava. No havia tingut cap adversitat que jo sentís dolor d'interior. No sabia el que era. No ho havia sentit i no sabia si això existia. No sabia ni que existia l'adversitat i el dolor físic, perquè se'n vaig sentir una cosa aquí dintre. I em va anar bé. Perquè ara, quan la sento, aquesta cosa, de seguida hi ha un calaixet que ja sé on t'ho he de posar. Perquè és una cosa que la vaig poder superar. Una adversitat que vaig poder ser resilient amb aquesta adversitat. I vaig poder superar-la. I he pogut viure d'aquesta adversitat, perquè he vist d'aquest ofici que aquest professor em havia negat. Per tant, és el de sempre, el que portem dient fa 2 anys, i en paraules magistrals, millor dir, clar, hi havia un silenci que dintre, que dius, clar, realment els fracassos hi són. Jo sempre ho dic, el fracàs hi és. Ens agradi o no hi és, podem dir el que vulguem, però el fracàs hi és. L'única diferència és com aprens tu d'aquest fracàs i els que van venint a la vida els vas afrontant, no? I l'excel·lència de les persones ve dels fracassos, quan tu aprens aquest fracàs, i és el que ens cal fer, com ens explica la Marina. Saps què m'ha agradat, a més, el detall que tu dius, que quan el vas veure, no el vas mirar amb odi. Un altre podria fer. Hi ha gent que quan li fan mal no oblida i queda aquí dintre la ferida, i hi ha gent que no la sap tancar. I això no et fa créixer, et destrueix. I tard o d'hora acaba sortint. Tu li vas donar la volta. I vaig donar la volta perquè a casa meva havia après, la meva mare, al cel sigui, sempre deia, fillet, torna bé per mal. I llavors això se'm va quedar internalitzat. I jo estic segura que ell també va veure, ho recordo perfectament bé,
jo ja havia cantat al Palau de la Música, ja tenia el primer disc, el vaig trobar allà tocant a la cobla, i el vaig anar a saludar, ens vam saludar, ell des de l'escenari, ens vam mirar, i estic segura, Marta, que ell també va sentir el mateix, que ens vam mirar i no l'he vist més. Potser em sembla que és mort, no? Però ens vam mirar i estic segura que ell també va veure aquella nena i aquell professor i aquell període, que en aquell moment ni ell era, ni jo era aquella nena, ni ell era ja aquell professor. I ell no devia ser conscient, segur, quan ho va dir, no devia ser conscient de, primer, que tu estiguessis escoltant ni del mal que et podia fer. No devia fer-ho, no ho sé, no crec que ho fes per fer-te patir. No, ell devia pensar, doncs, aquesta nena no serveix, pel motiu que sigui, no serveix, li vaig a dir a la seva mare que no es gastis diners amb això. Que realment ser formador també... Exactament això. Això, Sí. Us gastis diners amb això. Molt bé. Anem al següent fracàs, però abans canviem de música. T'he dut amb mi arreu on tu em vas dir que jo havia de viure, i he pres amb tu a fer i desobeir per tal de ser més lliure, per a fugir d'aquest temps i vèncer somrient tot el que ara m'atura, i no em deixa collir una rosa dels vents sota el raig de la lluna. Anem als 13 anys, Albert. Sí, anem als 13 anys, quan els seus pares, per temes de família, decideixen marxar del Gornal i anar a viure al Vendrell, i clar, a ella se li canvien moltes coses del seu entorn, i a partir d'allà es produeix uns fracàs als estudis que ha passat a molta gent, però ella els ha superat. No els he superat. Bueno, no els he superat. Sempre em porta... Llavors aquí... Però és que, clar, jo no sé si ben bé tot això entra dintre el capítol de fracassos, perquè què és un fracàs? Què és un fracàs? A veure, Albert. O sigui, ens entrevista ell, ho veus, aquí anem canviant. No, anem a veure l'anatomia del fracàs. Sí, per mi un fracàs és allò que tu has posat, aquell somni que tens, que és suficientment gran, que treballes al final no l'has assolit. És a dir, no és un error és més petit. Un fracàs és quelcom molt gran, que no faci, clar, aquí parlem dels estudis... Fracàs escolar. Clar, jo soc un fracàs escolar, no vaig acabar... Bueno, vaig ser un desastre, suspenent cursos i tal, però el fracàs hi és, evidentment. Què em dirà ara? No. Que no era un fracàs. Ara em dirà el que em deia la meva mare, m'ho temo, m'ho ve que venir. Tenies morro i no estudiaves. Exacte, em dirà el que em deia la meva mare. Realment era un vago, però jo era el causant, era un vago de petitet, era un vago, però era un fracàs. Però hi ha un motiu, Clar, segur, ja l'hem analitzat. O sigui, per tu aquest tema del fracàs en els estudis, tu no ho consideraries un fracàs? Considero que això m'ha deixat un rastre i un llast i que ho he pagat, no? Però el que vaig sentir no era ben bé un fracàs, perquè jo vaig canviar de col·legi a un col·legi nacional, era un col·legi que llavors deia mixta, nacional, on cantàvem el Cara al Sol, i a mi em sorprenia perquè començar cantant m'agradava, perquè no coneixia el fet de que cantàvem el Cara al Sol con la camisa nueva, això, i cantaves i no sabies ni el que deies. I llavors ens feien posar el braç en l'aire, donaves un cop al del davant, al darrere, hissar una bandera... Bueno, era un poblet. Als anys... jo vaig néixer al 54, jo llavors devia tenir 8, 10 anys, 11. El que et dic, a Gornal era un lloc per mi, el paradís en quant als jocs, tot tenia un aire salvatge, la manera de jugar, la manera de relacionar-se. Vaig a Vendrell, amb un col·legi de monges, i allí sento el que es diu moving. I llavors totes les noves amigues meves del curs, tot això no m'han acceptat. Llavors això va fer que no creés una sinergia amb l'escola, amb els estudis, i que no anés bé amb els estudis. Llavors em trobava que no sortia a jugar, que no sortia aquestes amigues meves anaven a les discoteques, i tot un camí de desastres i de tristesa, el que t'explico. Però tot això em va fer ser com sóc ara. I aquest és una història reeixida. En el moment pateixes molt, clar. En el moment, evidentment, que tu eres desgraciada, probablement, en aquesta etapa de la teva vida. Però ara no series com ets si no t'hagués passat això. O no emocionaria, o no tindria emoció, o no tindria capacitat de transmetre. Clar, tot això em va donar tot un bagatge humà que no té preu.
perquè tot això et passa de molt petita i et fa preguntes que no tens resposta, però que et queden a dintre i que et serveixen per anar configurant un teixit humà. Clar. Anem al següent fracàs. Vinga. El tercer. Diu que no té un domini perfecte dels idiomes i que parla com els indis, però m'ha fet un examen a mi després, mentre ho preparàvem. I tu quins idiomes parles i com els parles? I vale, perdona. Dic, deixa'm entrevistar a mi. Clar, perquè això és un desastre, no? El tema dels idiomes. Sí. Poder parlar anglès, francès, alemany... Però tu has viatjat i has tingut contacte amb gent de fora... Clar que sí, però no tinc una fluïdesa ni en anglès ni en francès, eh? Fluïdesa? No. Estàs a temps, eh? O jo ho faig, estudio anglès. Veus? Però bé, sempre estudio anglès, no? I sempre... Perquè m'agrada molt entendre les lletres de cantants, m'agrada molt Dylan, Nick Cave, m'agrada molt saber què diuen. I m'encanta l'anglès. A mi m'agrada l'anglès. Ho trobo tan sintètic, tan ràpid, que les coses serveixen per dir-ne moltes, i m'encanten les llengües. Anem a pel quart. Tu parles bé anglès? Fluid? El vaig parlar bastant bé durant una època. Ara el tinc una mica oxidat. Jo crec que em podria posar les piles. El parles bé. Si el vas parlar bé, el parles bé. Crec que el podria parlar bé si em posés les piles. Ens està renyant a tots dos, Marta. No, pregunta, i està en el seu dret, escolta'm. Però això és un fracàs quasi col·lectiu, no? Sí, el tema dels idiomes és una assignatura molt pendent en aquest país. Els presidents del govern que no sàpiguen anglès és una vergonya aliena, no? Uf. El quart fracàs. Perquè com van allà i veuen les ironies, el perquè, la profunditat... No, però en canvi saben fumar puros per Nova York. Això sí. Això que a més molt bé. Que no coneixen el mitjà, perquè allà no es pot fer això. O sigui que és un fracàs. Aquests sí que són uns fracassats, els que fan això. Tirem. El quart... Ella diu el fracàs d'un mànager professional que la va estafar. Va estafar diners, però aquest és un fracàs perquè no ho vaig saber veure, no vaig saber... No ho vas intuir? No, confiava plenament. Però bueno, això és us ha passat amb molts artistes, això, eh? Jo vaig una parella criminal i farem un judici. Ja fa anys, És que això sí que realment ha de ser molt impactant de dir com no he pogut veure que aquesta persona m'estava robant. Robant perquè ell demanava uns diners perquè jo cantar jo i després me'n declarava uns altres. Tan senzill com això. O a llocs que jo anava gratis, ell demanava diners. A cantar, per exemple, per la Neus Català, allà a Falset, va demanar uns diners, etc, no? Quan jo hi anava gratis. Jo em creia que hi anava gratis. I no et va fer desconfiar això després de la gent molt? No t'agafa por? Perquè, clar, dius, ara no sé... Torno a confiar, eh? Tornes a confiar. Jo torno a confiar. Que bé. Jo torno a confiar desconfiadament. No, amb més precaucions. Amb més precaucions. Clar, i demano més documents, perquè és que... Clar, si has de vigilar qui vigila els teus interessos, és que és molt desagradable, molt trist, perds molt temps, moltes energies, però això, tal com dius tu, ha passat a molta... A mi em va explicar el Miguel Bosé, que també. Però molts esportistes Miguel Bosé també. Molts esportistes ha passat ara, darrerament, si no vaig errat amb el Samuel Eto'o, algun d'aquests també està passant. Però clar, si perds la confiança a la gent... Això seria molt trist que t'hagués passat això. Això em palma, si em permets, amb el cinquè fracàs, que és una de les reflexions més maques que ens han fet, ja suposo que estaràs d'acord. Per ella el cinquè fracàs és el que ella en diu el cor del fracàs o el moll de l'os del fracàs, no? Que ella en diu que és el fracàs humà. És a dir, quan has depositat molta confiança i molta cosa en algú i et fracassa, no? Explica'ns una miqueta què ens explicava. Sí, perquè avui també ho deia una vient teva, no? Bueno, jo crec que el gran fracàs de tots nosaltres és la traïció. Costa dir aquesta paraula, eh? Sí. Perquè només l'imagines amb les obres del Shakespeare. Però... I a les novel·les, la gran traïció, no? Però la traïció, en el sentit de que tu confies personalment, amorosament, amicalment. Això, que ho he sentit poques vegades, però també ho he sentit. Jo crec que aquest és el gran fracàs, no? El gran fracàs de l'ésser humà, el moll de l'os del que podria ser el fracàs, perquè de tots els altres n'aprens molt. Del professional, dels d'econòmic, tot això n'aprens i poses mesures, però l'humà... Aquest fa molt mal. Aquest et veus obligada a tornar a confiar en amistats noves, perquè si no, no pots arribar mai a intercanviar el que és
crear sinergies, el crees el fluid, no? Es prens un coffee i t'expliques coses, l'altra persona t'explica coses. Sí. I si no, no pots construir res, no pots construir una amistat de nou, o una relació amorosa, etc. no? Ha estat interessantíssim. És que em sap greu perquè haig d'acomiadar-me ja, perquè ve la publicitat, hem de deixar un bloc per la publicitat. Sí, perfecte. Ha estat una conversa interessant, enriquidora, profunda. Felicitats, Marina. Resiliència, empatia i sinergies. El consell final. Clar. Gràcies a tots dos. Un petó ben fort. Gràcies, Marta. Adéu.